Està amb nosaltres Emma Cortés, que és responsable del Pla del Joc de Barcelona 2030 i bueno, farà una xicoteta presentació contant-nos l'experiència que han tingut en la seva ciutat i després tindrem uns 20 minuts, 30 minuts per poder tindre un debat entre totes les persones que estem així avui. Passe a contar-vos un poquet més d'Emma i perdoneu-me però vaig a llegir perquè n'hi ha prou informació, així que vaig a ello. Emma és educadora social i titulada superior en Pedagogia Social per la Universitat de Barcelona amb postgrau en intervenció socioeducativa a través del joc per la Universitat Ramon Llull. Porta més de 20 anys d'experiència professional en direcció de projectes socioeducatius, especialitzada en àmbits d'infància i família, educació i joc, participació i comunitat i en la gestió de serveis públics municipals. Inicià les seues funcions com a assessora i coordinadora en l'àmbit d'incidència de la política pública amb la Fundació Bofill, la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica i l'Institut Infància i Adolescència de Barcelona. Des de maig de 2018 coordina projectes a l'Institut Infància i Adolescència de Barcelona vinculat a l'Ajuntament de Barcelona. Este institut és un instrument públic dedicat al coneixement per acompanyar a l'administració local en el seu paper de garantia dels drets d'infants i adolescents i en la transformació de la ciutat, per tal que sigui més adequada per viure la infància i l'adolescència. Es defineixen com un pont entre el coneixement i la política pública per millorar les vides de les nenes, nens, nois i noies, aportant perspectiva de drets, comptant amb els seus punts de vista propis i buscant millores concretes en les polítiques locals. Concretament, ella ha sigut la responsable del desenvolupament del Pla del Joc, del desplegament, i bueno, deixo directament en ella, que jo crec que pot explicar molt millor que jo en què ha consistit este pla. En un inici havíem pensat xerrar en valencià, no sé si alguna persona té algun problema o si en algun moment donat necessita que fem alguna traducció, sense problemes. Endavant, Emma, i benvinguda. Gràcies. Jo soc responsable juntament amb la Maria Trunyó, que era directora de l'Institut i actual comissionada d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona i era un treball conjunt amb ella. Doncs m'aixeco perquè us he d'anar passant i sempre us explico. Jo he portat com una pinzellada perquè conegueu què és el Pla del Joc, a què ens estem referint, però sé que teniu com... M'he entretingut perquè la Imma ja em va pistar amb el tema dels partits escolars i amb algun dels projectes tractors, però en tot cas jo crec que si puc esforçar la meva presentació perquè a l'estona del debat em aneu preguntant coses i puguin endavant i enrere, potser serà la manera d'adaptar-me més al que necessiteu. El Pla del Joc a l'Espai Públic, us presento, es va presentar el 6 de febrer de 2019, va ser... Hola? Sí? Va ser una presentació in extremis perquè s'estava acabant la legislatura amb tot el que comporta un canvi de legislatura, però vam aconseguir fer un treball de 6 mesos amb molt d'esforç per poder tancar l'elaboració d'aquest pla i us explico una mica tot el procés i també una mica de les claus de per què hem acabat tenint un pla del joc a Barcelona. Previ al Pla del Joc, Barcelona va aprovar una mesura de govern, que era Barcelona dona molt de joc, on es recollia justament tota l'estratègia d'incorporar el joc com a tema de política pública i dins d'aquesta estratègia és on apareixia la necessitat d'elaborar un pla. L'estratègia, no recordo, va ser el 2017 que es va presentar, el 2018 i al febrer es presenta el pla. Per què agafa la rellevància que agafa? El pla, la finalitat que té és recuperar el carrer com a lloc que convidi al joc i a la trobada i per oferir més i millors oportunitats de joc i activitat física. És un pla pioner perquè per primera vegada el joc passa a ser tema de política pública que no ho era. No hi ha masses experiències ni a Barcelona, en aquest cas no hi era. Perquè una de les primeres qüestions és que aquest pla no és un pla que té sentit només per si sol, sinó que connecta amb altres plans de ciutat. És a dir, el pla d'alberg que hi havia a Barcelona, que s'acaba el 2020,
proposava millorar els espais de joc en els espais verds. Després hi havia, Barcelona aprovava previ al pla una mesura de govern d'urbanisme en perspectiva de gènere i també la mesura de govern de les cures, que també connectava molt, o sigui, hi havia actuacions dins de l'urbanisme de gènere que connectaven amb tota la millora de la ciutat des de la perspectiva de joc. El pla d'adolescència i joventut, que parlava també de la implicació dels adolescents joves, de trobar més espais en una ciutat que fos pels adolescents, el focus infància, etc. I finalment també era un pla que contribuïa molt concretament a l'objectiu de desenvolupament sostenible, als ODS, amb el número 11, de fer ciutats més inclusives, segures i resilients. Per tant, des de la perspectiva, jo que soc pedagoga social, per mi des de la perspectiva només d'infància i perquè és un bé pels infants tenia molt de sentit, però a més li podíem donar aquesta pujada de dimensió perquè connectava amb altres aspectes de la ciutat. Mira, disculpeu perquè hi havia fotos aquí, espero que no em passi amb la resta de fotografies. Mireu, com us dic, el pla, els 4 motius per qual el pla agafa rellevància és primer, jugar és un dret reconegut per Nacions Unides en l'article 31 de la Convenció dels Drets dels Infants, perquè ara els passo ràpid i ara us explico més concretament de cadascun dels motius. Perquè té beneficis, jugar és imprescindible a la infància i contribueix al desenvolupament integral dels infants, a nivell de tant salut física com salut mental, desenvolupament de multitud d'habilitats, capacitats, aprenentatges, perquè genera vida comunitària, al voltant de joc que genera vida comunitària, no només entre la socialització dels propis infants i entre petits i grans, sinó amb la gent que acompanya als infants, i perquè, com diu Janguel, els infants jugant al carrer són l'indicador de salut de vida comunitària, igual que les pavallones en la qualitat de l'aire, els infants al carrer. I finalment també perquè si volem millorar la ciutat per jugar, l'hem de naturalitzar, l'hem de pacificar, és a dir, hem de fer carrers peatonals i per tant contribuir a una ciutat més verda i més sostenible. És com una conseqüència molt bona que a més contribueix a un repte molt cabdal en les ciutats d'avui dia i més en un món cada vegada més urbanitzat. Em sembla que diuen 70% de la població viurà en urbes, no ho sé. Aleshores, és un dret, si voleu explorar més, el Comitè dels Drets dels Infants fa la seva observació número 17, analitza fins a quin punt s'està acomplint el dret al joc o no en els diferents governs, també en els governs locals. I aleshores una de les qüestions és que diu que el dret al joc no és un dret menor, o sigui, està en el mateix nivell que la nutrició, que la salut, quan sovint se li ha donat com una visió secundària, però cap dret és secundari dels que està reconegut a la Convenció. I a més passa que quan des dels governs es vol garantir, es garanteix més des d'una perspectiva d'organitzar, del dret al lleure, d'activitats dirigides, organitzada, i no d'espais de desenvolupament, de joc lliure i de desenvolupament autònom i amb el protagonisme dels infants. I hi ha un escàs reconeixement del joc, un dels aspectes que parlàvem amb la Imma jo li deia, s'està perdent la capacitat de jugar dels infants, ella parlava dels adolescents, però si esteu en contacte diari amb els nens, la capacitat de crear i de jugar amb 4 caixes de cartró no està sent un aspecte que sorgeixi molts, perquè la societat adulta estem com tallant constantment hi ha inputs del tipus de joc i joguina que és més comercial, del tipus d'horaris, no sé com esteu aquí a València, però d'horaris sobresaturat dels infants en extraescolars i temps programat i poc temps lliure. I per tant, el joc cal que hi hagi que tingui un major reconeixement social perquè és molt clau. Un altre, el que fa Nacions, què impulsa? Barcelona està fent els deures, és a dir, què diu Nacions Unides? Que cal planificar entorns, instal·lacions i espais de joc i lleure que promoguin el benestar, i per això es fa un dels motius del pla, que també compti amb la participació d'infants i adolescents. Hem fet, si a algú li interessa, processos de cocreació amb infants per cocrear espai públic.
assegurar una especial atenció a nenes, a col·lectius vulnerables, a discapacitats, no? I hi ha tota una línia, ja la veureu ara, específica en el pla amb això. I després, una part molt important és establir mecanismes de seguiment, bases de dades i avaluació. Per primera vegada, arrel del pla, es fa una diagnosi de les oportunitats de joc a l'espai públic. Es crea un sistema d'indicadors que objectiven uns criteris que ara els anireu veient quan avancem. Que m'he anat enrere. Un altre motiu que la Imma el comentava és el joc i l'activitat física millora la salut mental, i és que hi ha un creixent, és un problema mundial a nivell de l'obesitat i el sedentarisme dels infants. Inclús està parlant que amb 0,3, no? Pediatres que arriben, mestres de bressol amb els infants petits amb molt poc desenvolupament motriu, de molta estona asseguts sense lliure moviment. No? I això no hi ha estudis específics, sinó és un tema d'observació dels professionals. Després, a Barcelona, una enquesta de salut de Barcelona diu que un de cada 4 infants no juguen mai al parc o al carrer, de 0 a 14 anys. I a nivell d'inactivitat física, qui té més, les noies adolescents són les que tenen índexs d'inactivitat física més alts com a col·lectiu. Després també la pèrdua d'autonomia de la infància, la sobreprotecció i poc marge a la seva autonomia, i també problemes de salut mental a nivell de la poca capacitat de deixar-los. Tot quan se parla de la gestió del risc dels infants o de la presa de decisions en el joc o d'assumir reptes, no només és que millora les seves habilitats físiques, sinó que està decidint fins on pot arribar, fins on arriba, si pot o no, i ho decideix ell. Es frustra perquè s'ha marcat un repte que no ha pogut, ha de superar aquesta frustració, quan absolutament tots els infants té dirigit: puja el tobogan, 3 escales, no baixis, ara et dono la mà perquè no caiguis. No està generant tot el procés de desenvolupament, de gestió de la frustració, de m'he equivocat, o no tinc conflictes i no em toca barallar-me amb el company perquè abans que m'hi hagi posat ja m'ha vingut l'adult a dir que sí, que no, que li demani perdó i que... Aleshores hi ha està generant totes unes conseqüències a nivell també de com enfrontem, com després un adolescent enfrontarà reptes i a nivells que passen a problemàtiques de salut mental. Per tant, no és qüestió només de que afavoreix el desenvolupament, que sí, sinó que la pèrdua de joc té conseqüències, i té conseqüències, i més específicament la pèrdua de joc físic, d'activitat física. No em veig enrere. Un altre és que s'enriqueix la vida comunitària, el que parlàveu de l'aïllament social, de les ciutats de convertir en espai de pas, de circulació d'un lloc en altre, no afavorint l'espai de trobada. L'altre dia m'explicaven un barri de la Florida, Hospitalet, que és el barri més dens d'Europa, que estaven és un barri peatonal que tenen com uns polletes, uns llocs que la gent s'asseia a xerrar. I llavors, com que algun veí es queixava, perquè aquesta és una altra, no sé si us trobeu aquí, però al final és qui més es queixa, quin nivell de representativitat té, doncs havien decidit o treure'ls, col·locant una zona peatonal, ara entraven els cotxes, o bé posar unes punxes així perquè la gent no s'asseiés. L'altre dia llegia un article que deia l'arquitectura defensiva, que és a dir, prohibir que passin coses. Doncs la idea és que hi ha això, un escàs urbanisme inclusiu, sobretot per exemple en temes de gènere, gent gran, una tendència a l'aïllament, un poc espais de lliure desenvolupament i de trobada, amb aquesta dada de que 4 cada 10 infants no juguen i passa gaire temps a l'aire lliure. I finalment, a Barcelona, això són dades de Barcelona, només tenim 6,6 metres quadrats d'habitant de verd, estem en fase de creixement, però tenim unes condicions de ciutat amb un aire que empitjora la salut, diuen que és una de les principals causes de mortaldat. I després, per exemple, espais de joc que no són segurs, que no estan pacificats, que hi ha o entorns escolars. Què passa? Que aleshores tampoc afavoreix l'autonomia dels infants, perquè un dels principals pors i poca amabilitat de la ciutat és els cotxes. A mi m'agradava molt, una de les sessions de treball que vam fer pel Pla del Joc va ser amb Tonucci, que va venir a la presentació, i a mi em va quedar molt una frase que ara la comparteixo molt, és seva, diu, és que el dret al cotxe no existeix, en canvi el dret al joc sí. I en canvi sembla que a vegades
el dret al cotxe existeixi, no? I no existeix, no? I em va semblar molt il·lustrador, bueno, ell, amb aquelles vinyetes que fa, que amb una paraula ho diu tot. Finalment, què vam fer? Vale, això era com els motius, el que ens donava com a empenta per dir que no és una cosa petita, que és una cosa vital, que és una cosa que contribueix a assolir reptes de ciutat. Un aspecte que m'he oblidat al principi, un altre element molt important, no sé si l'heu vist reflectit, és que no, era un joc que era a partir de la infància millorem la ciutat, però era per tothom. Nosaltres parlem de joc i activitat física perquè parlem del 0 als 90, com millorar la ciutat, per exemple, joc, activitat física, de forma lliure, espai de trobada per tota la ciutadania. No és només, és un pla que a partir de la infància millorem i pensem en actuacions per tothom. Val? Aleshores, què vam fer després? Crear un marc conceptual del... On en surto, amb això? A l'hora de construir el pla ja teníem els motius i havien dit sí, aquest és un tema cabdal, l'equip de govern dia això ho convertim en pla de joc, o sigui, de mesura a pla de joc va ser l'equip de govern que va decidir que fos així. I llavors, com es construeix? Fem la diagnosi, que després us explicaré unes pinzellades, recull demandes ciutadanes i socials, participen més de 400 persones en l'elaboració del pla, fem 24 sessions de treball i en tots els àmbits, des d'internes en àrees de l'administració, des de a partir dels districtes, l'organització territorial a Barcelona és els districtes estan governats i presten més els serveis, després hi ha les àrees, no? Ecologia, urbanisme, educació més transversals, i després amb entitats socials i ciutadania que volia opinar i participar per exposar i per aportar criteris, en el que vam fer 4 sessions de treball, 5 sessions de treball temàtiques. Finalment ens vam inspirar en plans de joc que hi havia a ciutats com Dublín o Londres. Londres el va elaborar però no el va aplicar per un tema a la crisi, i també gent de Londres ens deia sí, és molt bonic, sempre feu servir Londres però després vas allí no és el mateix perquè no es va aplicar. Però és cert que a nivell de criteris i sobre el paper era inspirador. I finalment, responent a les recomanacions de Nacions Unides, penseu que per nosaltres tot un procés que ha sigut molt clau és que res de les actuacions que estan en el pla combinen la desitjabilitat d'un horitzó que volem arribar, coses que creiem des de la part més conceptual i teòrica que volíem causar, però sobretot agafant testimonis del que ja estava passant a la ciutat i d'interessos i moviments que ja anaven apareixent, perquè no volíem que sobre el paper quedés molt bé, sinó el que volíem és que fos aplicable. Llavors això va ser una constant en tot el... Està organitzat així, no entrarem en temes molt, el teniu per consultar tot en obert, o sigui que qui vulgui després us entro una mica més, però i una altra aportació molt important era amb aquesta inspiració que s'està plantejant arreu del món, vam formular el marc conceptual, no? Hi havia 3 capes per una ciutat jugable. Què vam dir? És dir, quina és la infraestructura lúdica de la ciutat? Nosaltres, la demanda de tota la mesura parteix de quan des d'espais verds, que és qui manté les àrees de joc, ens demanen que volen diversificar les àrees de joc de la ciutat, els parcs infantils. I nosaltres, perquè són poc inclusius, poc variats, i nosaltres diem, nosaltres el que fem de l'institut, li posem una lupa al pla i diem, o una lent d'augment, no sé, i diem, si volem millorar la ciutat pel joc, no hem de pensar en les àrees de joc, hem de pensar en tota la ciutat, perquè els àrees de joc el que fan, que està molt bé, i va ser un avenç en moltes ciutats modernes, és dir, ei infant, et preparo perquè juguis aquí, a aquest racó, no sé com són aquí a València, però les zones més estan tancades com en un corralet. I aleshores dèiem, aquí et toca jugar, jo t'he preparat aquest lloc, en aquesta ciutat parcialitzada i segmentada, llavors dèiem, cal pensar, cal incorporar la capa de jugabilitat a tota la ciutat. Llavors diem, què són? La primera capa, que són els espais per excel·lència de joc, els que han d'estar dissenyats expressament per jugar, que són les àrees de joc i els patis escolars. La segona capa, que són aquells espais en què nosaltres diem, són espais
en els que també hi ha joc. Per les seves causes, no estan pensats pels jocs, els espais verds de Barcelona no estan pensats pel joc, o sigui, són pel passeig, pels gossos, per algun running d'aquests, però no? O les places de la ciutat, Gràcia no té àrees de joc però té moltes places, he vist caminant abans i perquè no, per aquí llavors, les places són espais lúdics. Per què? Perquè el 50% del que passa o del que pot passar és que hi hagi nens jugant per les seves característiques, per tant els hem d'incorporar com a tal. I els entorns escolars que comenta, dic, mira, la Imma m'atreu una part de la ponència que comentava la Imma, no? Perquè són els espais per excel·lència, no? Allí a Barcelona parlen que és l'avançala de l'escola, i amb un pati de l'escola i una escola més permeabilitzada a l'entorn, també és una escola més propera a la comunitat, no? I connecta amb altres aspectes, no? A nivell de programes educatius de les ciutats, no? D'una escola molt més connectada amb el seu entorn. I finalment la ciutat jugable, la ciutat compta, no? Skateparks, camins peatonals que serveixen per anar en patinet, per anar en bici, per baixar a jugar una estona, no? Amb l'entorn natural, o aquí també teniu vull dir, la platja, la llera del riu, no? Llavors, concebem això i finalment ja tenim identificat què és la infraestructura lúdica de Barcelona, però amb quins criteris l'haurem de pensar. Quan vam començar a fer aquest treball pensàvem molt en el disseny d'àrees de joc i espais lúdics i una mica amb la conversió de que sobretot Barcelona havia anat més tendint cap als espais lúdics, no? Que eren espais amb elements de joc més permeabilitzats amb l'entorn, però també és cert que són criteris que a la que hi penses en un espai de joc és important que hi siguin. I què dèiem? Aquí vaig passant perquè us he portat imatges del que ens estàvem pensant. Dèiem que ofereixi múltiples propostes de joc creatius i amb reptes pel desenvolupament saludable dels infants. És a dir, nosaltres vam identificar aquestes 13 que el que dèiem és, no sé, abans es deia la Imma, tenim un parc amb... Diuen, no, a Barcelona teníem 863 àrees de joc infantil, que algunes eren només amb 2 molles, i això comptava com a àrea de joc. Però quanta estona passa un nen jugant a una àrea de joc de molles? Jo crec que 5 segons passa una, després a l'altra, i com molt s'inventa posar-se de peu, o no sé, tirar la sorra, Aleshores era... Quin és el nivell, no? Hem de trobar que han d'oferir diversitat lúdica. Per què? No és perquè no ens ho traiem de la màniga, perquè cadascuna d'aquestes activitats afavoreix un aspecte del desenvolupament de l'infant. No? I hi ha exemples com, jo no sé si teniu gronxadors de cistella o d'olla aquí, però un gronxador de cistella ofereix una cosa tan senzilla com que s'hagin d'organitzar una emputxa, un estadal, hagin d'establir un diàleg entre ells, uns acords, que respectin si algú té por per frenar el d'això i que baixi, no? A fer més força, a menys. No? És un joc que llavors, no és inocu, no? Em sembla que hi havia mestres, no? O educadors, com dissenyes l'espai té efectes en quin tipus d'activitat desenvolupa l'infant, i això també és a la ciutat. O sigui, que hi hagi gronxador de cistella o no n'hi hagi, o que hi hagi un joc que hagin de jugar més de 2 persones, té efectes. Per tant, i que n'hi hagi varietat vol dir que qui vol fer equilibris, qui vol experimentar amb la sorra ho pot fer. Què més? Que ofereixin reptes. Hem parlat de la gestió del risc. El repte és una de les característiques del joc. No sé si teniu fills que heu jugat a no sé quines edats, però jo recordo quan comencen a aprendre jocs de taula, jugar al Memory, que els deixes com guanyar, bueno, no, el Memory et guanyen, però algun joc més senzill, a tu no et diverteix, perquè tu com a adult no estàs... Però a la que creixen, i tu ja te posen fas un connecta 4, ja et comencen a ratar, tu comences a passar bé. Perquè això passa del 0 al... O sigui, perquè hi hagi joc i diversió ha d'haver repte, ha d'haver motivació, no? I aleshores, per què no van? Parlàveu dels infants de 10 anys, però a Barcelona a partir dels 8 pràcticament no estan a les àrees de joc. I se suposa que són de 0 a 12. Per què? Perquè és que per pujar un tobogan de 3 no em motiva gens. No? Per tant, hem d'incorporar repte a diferents edats. Això per un més gran no serà repte i això en canvi sí. Què més? Que permetin un joc creatiu i versàtil, no? Estructures que estimulin la imaginació, que no et diguin aquí has de jugar així, sinó aquí pots jugar com et doni la gana. O sigui, tot el tema del desenvolupament de la creativitat, d'aprendre que les coses poden ser de forma diferent, no? Que pots transformar el teu entorn, doncs
han de poder ser possibles. Després, que nosaltres, aquí poso que assegurin el màxim d'aquelles 13 activitats i nosaltres vam identificar aquesta de lliscar, no? D'exemples de lliscar, de gronxar-se. Ara m'he anat a l'altre. Lliscar, gronxar-se i enfilar-se, perquè va haver un estudi, Estudio Ludo, la Megan, una noia canadenca, va fer un estudi comparant, em sembla que eren uns 12 o 15 parcs de Londres, en parts dels Estats Units, en els que identificava quin era el tipus d'activitat i quant de temps estaven els infants en cadascun dels llocs. I a Londres els infants passaven molta més estona i amb un joc molt més actiu. Ella analitzava fins a quin punt afavorien l'activitat física. I va identificar que les 3 activitats que proporcionaven més activitat física eren el lliscar, gronxar-se i enfilar-se. Llavors ella va fer un estudi molt exhaustiu d'observació de molts mesos i després va comparar quines característiques tenien els parcs de Londres respecte als dels Estats Units que afavorissin que els infants emprenguessin més risc o més... Vull dir que aquestes 3 no són a l'atzar. Finalment això, que l'espai físic sigui divers, estimulant, connectat amb accessibilitat, no? Allí, primer, àrea de joc, la planem, que quedi un plana perquè no... Quan l'orografia, els racons, l'estructura genera molt de més interès, molt de més aprofitament de l'espai, no? Diferents maneres d'interactuar, els túnels no, hi ha problemes. Nosaltres, una de les coses hem analitzat molts aspectes, de fet, aquí us explico els criteris i una de les coses que hem d'avançar és una guia d'orientacions específiques per aplicar aquests criteris. Perquè en el titular tothom estem d'acord, quan passem a l'execució, i per exemple un dels problemes que hi ha amb racons per amagar-se és tot el tema de sense sostres a Barcelona, i tot, vull dir que hi ha multiplicitat de factors que has de tenir en compte de l'espai públic, o a les escoles a vegades el tema de que hi hagi racons no agrada, no? Perquè no, genera inseguretat a l'equip educatiu, per tant hi ha aspectes que cal... Això, exemple d'orografia, això és un pati d'una escola, és del nord. Però... Textures, colors i superfícies, la pintura, això genera... Algú ha vist els infants saltar pels pessebres? Jo per les blanques, tu per les negres, no? Quan parlàvem de ciutat jugable posàvem aquest exemple, no? És una suggereix, o sigui, sense dir que pot ser un circuit de carreres, pot ser per jugar amb els cotxes, que siguin entorns connectats, que no sigui he de sortir per una porta, me'n vaig, no? Que hi hagi com uns circuits que convidin, no? I que hi hagi textures, colors... Jo els colors, quan ets com molt fan dels espais naturalitzats, sembla que els colors, però als infants els agrada molt, sincerament. I el tema del cautxú és un tema també una mica controvertit. Després, que no estigui necessàriament delimitat, revisar tot el criteri de delimitació de les tanques, perquè a Barcelona, per uns temes de seguretat i de neguit dels adults, es van començar a tancar totes les àrees de joc, inclús dins de parcs, que no hi havia una inseguretat. I el tema dels gossos, això també és un tema conflictiu allí. No? Imaginar-nos altres delimitacions, això genera joc i delimita, ajuda a organitzar, no? És a dir, per exemple, aquí me parlaven abans, després parlarem si entra el tema normativa, no? Que què passa? Que, per exemple, quan es diu que ha de tenir una tanca a Barcelona no ha de poder ser escalable. Llavors ha de ser un model de la tanca que l'infant no pugui pujar-se, perquè aleshores, no? I aleshores quan exploràvem maneres que hi hagi tanca alternativa, és molt depèn de l'entorn. Si ha de ser per criteri de seguretat, no pot ser que no sigui ha de ser una tanca normativitzada. Si és en un espai que el que fas és delimitar-ho perquè ajuda a organitzar-lo, el que tenia dins d'un parc i no en un tema de seguretat, tens més marge d'imaginar la delimitació, no tant per impedir el pas, sinó més informativa en aquest sentit. Espais de joc inclusius. Nosaltres aquí parlem inclusius per edats, gènere, orígens i capacitats. El tema de la diversitat funcional és un tema molt clau i és un tema que a Barcelona hi ha un grup que ha liderat tota la xarxa de vida independent
hi ha un acord ciutadà per treballar entitats i ajuntament, ha generat un document que en tot cas us el circularé perquè que amb tot d'entitats d'infants amb discapacitats, de famílies, infants, han fet un document d'orientacions, han treballat durant 2 anys, ara l'han presentat a fabricants per donar orientacions de criteris, no? de solució per aquests espais, però també parlem d'inclusió a nivell d'edats, de posar especial atenció als adolescents que estan exclosos de poder fer joc i activitat a l'espai públic, de nois i noies, no? de les nenes. És cert que així com a patis tot el tema dels rols de gènere està molt estudiat i molt treballat, a nivell de joc, espai públic, infància, no hi ha massa, no hi ha, almenys allí a Barcelona, estudi generat. El que sí que, per exemple, constaten els tècnics de prevenció i els tècnics de barri és que les noies, a partir dels 13-14 anys, desapareixen de l'espai públic. No? I després també el tema un altre aspecte, el tema del que explicàvem, no? D'incentivar més contacte amb la natura i amb el verd. Una cosa molt important, l'altre dia vaig fer una jornada sobre quin era el rol del verd en el pla del joc i ens van servir una mica també posar alguns reptes damunt la taula i era que penseu que també us ensenyo aquestes fotos, que és Londres, però aquí a Barcelona i aquí m'imagino tenim aquest clima. Hem de ser molt conscients també del clima que hi ha. Tenim un clima mediterrani i a més un ús dels espais verds durant els 12 mesos de l'any. Hi ha països més del nord d'Europa, que clar, hi ha 4 mesos que potser el parc no se'n fa ús pel fred i això té conseqüències amb quin és el... Vull dir que nosaltres aquí ara tenim un debat obert que quan fem els criteris, és a dir, quan parlem d'estar en contacte amb la natura, de què parlem i que no sigui... La gent del verd diu tocar infants i natura és contradictori perquè no permet que la natura es desenvolupi i creixi i aleshores hem d'anar trobant. Parlàvem aleshores potser d'utilitzar això, troncs que ja s'han mort, que es puguin utilitzar per enfilar-se, pedres, també el tema del joc amb aigua. Jo us poso aquí algunes dades. A Barcelona només tenim 2 espais de joc per esquitxar-se i refrescar-se, que un d'ells va tancar, quan després havíem fet la diagnosi, i només el 18% d'àrees tenen font d'aigua potable, perquè la font és un element de joc imprescindible. I després el tema de la sorra i altres materials. A Barcelona tenim, sí que és cert, no sé si teniu la sensació que estan posant molt cautxú en els... Nosaltres a Barcelona teníem la mateixa sensació, però una de les coses de la diagnosi vam veure que hi havia un 30% que eren de cautxú, però l'altre 70% eren de sorra, però tot i així ja veureu que el que volem és arribar al 80% de sorra, el que no volem és que segueixi creixent el cautxú. El joc cooperatiu, això per exemple són unes estructures de sorra que no sé si teniu, que són unes poletxes, llavors necessites algú dalt que la pugi, tu omples a baix i algú que la pugi, doncs aquí ja és el que parlàvem de que floreix un tipus de dinàmiques o unes altres. I després que pugui jugar tothom, perquè ens morim. A Barcelona hi ha un tema amb normativa i és que nosaltres dèiem, és que ha d'haver un joc, un espai que puguin jugar els adults, però clar, els fabricants d'estructures certifiquen només fins al 0-12. Per tant, l'Ajuntament ens deia, nosaltres mai direm que aquí pot jugar un adult. Inclús va passar, després us ensenyo una foto d'un parc que es va inaugurar a Glòries amb un tobogan de plataforma molt gran, que et donaven moltes ganes de tirar-te, i llavors hi havia queixes dels veïns de que el arrollaven els nens, i llavors ens van posar un guàrdia urbano, un vigilant, que et deia si eres un adult que pujava, i nosaltres ens posaven els pèls de punta perquè dèiem, però si estem desenvolupant el pla del joc per tothom, no podem posar un urbano que no deixi tirar a un adult, no? Però vull dir que a vegades hi ha temes de gestió que són complexes. Després, el que parlàvem quan dissenyem els espais de joc, no pensar només en els elements de joc, no? I això serveix per tots aquests criteris servirien per als patis escolars, sinó que faciliti la trobada i l'estada, les taules de pícnic, que a més dèiem, si volem que els infants juguin menys mediàtics, menys dirigits per l'adult, si l'adult té el seu propi espai d'estada i de relació, per exemple, a Barcelona passa molt al barri del Raval, que hi ha una plaça que és Folk i Torres, que a més les vivendes al voltant són molt petites i la gent no té espai per trobar-se, hi ha molta població pakistanesa.
i les dones baixen, és com l'hora de fer el te, diuen els nens, la fan a la plaça, no? És el seu espai de trobada i el seu espai de sortir de l'àmbit privat, no? I per tant això s'ha de recuperar, s'ha perdut molt al trobar-se a l'espai públic. El tema de les necessitats, allí demanen, quan fas processos de concreació amb infants, el que hi hagi lavabos, els bars semblen, però no és innocua. Per exemple, això quan fèiem el procés participatiu, tant des de la perspectiva d'urbanisme de gènere, com de perspectiva de cara al tema de tenir en compte la gent gran, com amb els infants, el tema de lavabos sortia perquè dèiem, no, és que és un tema de necessitat de vida quotidiana, no... I altres aspectes, ordre, la corresponsabilitat, i després finalment, això és una imatge d'una superilla, que és també, era un altre programa però conflueix molt amb el pla, els ecosistemes lúdics i entorn segur, i aquí segurament amb el tipus d'estructura que teniu al barri, què bé dic, heu vist que són molts criteris, doncs és que a vegades Barcelona és una ciutat molt densa i aplicar tots aquests criteris en un espai és a vegades pràcticament impossible. Això passa, per exemple, quan has de fer accessible per cadira de rodes. Per tant, si el fas molt naturalitzat i amb sorra, una cadira de rodes no hi té accés. I llavors necessites molt espai que no tenim. I bueno, doncs planifiquem a mode d'ecosistema, és a dir, que en un radi de X metres tu puguis tenir, o seria una escola, el pati d'escola, que puguis tenir diferents, en la ciutat, diferents espais que puguin complir, perquè si esperem tenir grans parcs no els tindrem mai perquè no tenim aquesta ciutat. I per això era el 7è criteri, parlava d'això i de pacificar els entorns perquè els accessos als espais siguin pacificats. Amb això vam construir, no m'entretinc molt, aquest horitzó d'una ciutat molt bonica el 2030, que on els infants gaudeixen del seu dret al joc, el temps lliure, tota aquesta part va ser consensuada amb els diferents òrgans de participació de la ciutat, amb el Consell de Benestar Social, en el Consell Educatiu, l'Escolar de Barcelona. Una mica, perquè veieu el que vam fer, nosaltres el que vam fer és objectivar aquests criteris que us he explicat. Vam dir, doncs anem a veure com estem, anem a comptar quins espais tenim i no només quants tenim, sinó com són. Això, els vermells, són àrees de joc que només ofereixen 0 o 2 activitats d'aquelles de les 13 i els verds són els que en tenen 6 o 11 i com estaven distribuïdes per la ciutat. Perquè en el pla d'actuació hem de tenir en compte per on comencem i per on planifiquem. I aleshores necessitàvem objectivar. Dèiem, només 2 de cada 10 àrees tenen 6 activitats lúdiques o més. Llavors ho vam mapejar. Un altre tema és, preguntem als infants què pensen dels espais. Nosaltres a Barcelona tenim un programa, que és molt bonic i no em podré entretindre, que es diu El Parlen els nens i nenes, que es va entrevistar a 4.000 nens i nenes que els hi vam preguntar sobre el seu benestar. Era la primera vegada que es preguntava directament als nens i nenes. I aleshores, en aquesta enquesta, eren de 10 a 12 anys, gairebé la meitat deia que fos de quin fos el nivell socioeconòmic del barri, no estaven satisfets amb els espais per jugar i divertir-se al barri. Després penseu, la veieu aquesta foto? Això és una àrea de joc de Barcelona, que és el 51% de les àrees de la ciutat es poden considerar petites, o sigui, la meitat de les àrees de la ciutat tenen 150 metres quadrats o menys. Si estem dient que l'espai de joc favoreix, ha d'afavorir l'activitat física i motriu, doncs en una sala com aquesta, 10 nens intentant córrer, pujar, escalar, és com una mica complicat. I a Barcelona han passat coses com aquestes. Segurament això es va tancar perquè tenia cotxes al voltant i es considerava àrea de joc i per tant per normativa s'havia de tancar. Després vam incorporar més imatges, per exemple, on estaven els espais verds, on hi havia fonts, per veure, potser hi havia un espai que hi havia poca àrea de joc però hi havia molt espai verd. I després també vam analitzar a nivell de renta si tenia alguna relació la composició de la infraestructura de la ciutat amb el nivell de renta del barri i la densitat. O sigui, això són els barris amb renda més alta, els més clars, i els més foscos, això és nou barris, això és Besòs,
però no hi havia, o sigui, el dèficit a nivell d'oportunitats de joc era igual al barri que fos, si fos de renta més alta, renta més baixa. I això és la densitat, no? És a dir, una cosa que vam fer és quants metres quadrats d'àrea de joc hi havia per infant, i per exemple a Sants Badal sortia 0,16 metres quadrats d'àrea de joc, però que objectivar aquestes dades de cara a l'administració és com dir dades molt objectives, no em sembla que n'hi ha poques, em sembla que són petites, sinó és basar la política en evidències, que és part del que treballem. Llavors, què ha passat a Barcelona? Doncs ha passat coses com aquesta. Això és la plaça de Glòries. Aquest és el tobogan que vam posar en Guàrdia Urbano, que no ens deixaven pujar els adults. I llavors es va inaugurar aquest espai de joc que no existien d'aquest tipus a la ciutat. També ha passat això dins de la mesura de govern. Això és un POP. Va ser una mica polèmica a l'estiu, no sé si algú si ve del món, perquè va estar vandalitzat, cremava molt. Una de les dificultats que hi ha és solucionar el tema de les ombres. Us he de dir que, per exemple, arrel del pla s'ha revisat tot el tema de la instal·lació de sistemes d'ombra que sembla menor, però afecta, no? En els patis, per exemple, escolars passa molt, si no hi ha ombra no es pot estar Llavors, a Barcelona no n'hi havia perquè no hi havia qui ho mantingués, qui fes el manteniment d'això. Doncs aquest és una estructura que això es va fer un procés de cocreació amb 100 nois i noies a un barri, 100 nois i noies a un altre, i no els hi vam demanar que ens dibuixessin el POP, ells no van demanar un POP, ells van demanar que hi haguessin tobogans alts, llocs per escalar, algun espai que em sembla que hi ha aquí per saltar, i llavors això es van fer el projecte. Altres coses, això és la plaça del Sol a Gràcia, que és que van passar com que, això dèiem com escultures jugables, que és a dir, la plaça del Sol que està ocupada de terrasses i en tot el tema del turisme, i és un oci nocturn. Estem per analitzar si ens agrada gaire això de col·locar espais de joc per contrarrestar algun altre conflicte, que és l'oci nocturn, no sé si és... Però en tot cas aquí van fer aquesta estructura. I aquí vaig molt ràpid perquè veieu el pla volia ser molt intensiu, o sigui molt real. Es vam plantejar fites concretes i mesurables, és a dir, si ara tenim el 23% d'àrees de joc que ofereixen diversitat d'activitats lúdiques, volem arribar al doble de que ofereixen. Llavors tot això no m'entrenim perquè ho podeu veure, fites en quant als espais de sorra, en quant a incorporar parcs esportius urbans co-creats amb adolescents, el tema de que hi hagi més taules de joc. I, per exemple, un projecte és tot el tema que ara tenim un 30% dels centres educatius públics amb patis adequats, s'estima. Això vol dir que ho han fet transformació o són nous i ja s'han construït, i es vol arribar que un 60% dels centres educatius tinguen el pati com a mínim. I després es van millorar 4 entorns, això és un tema, ara us explicaré més, és un entorn escolar millorat a través d'urbanisme tàctic a l'Eixample de Barcelona, i la idea era estendre a 100 entorns escolars millorats. Entenent que millorats vol dir aquells que estan en pitjors condicions, hi ha entorns escolars que ja tenen una plaça davant I després també volem reduir les taxes d'inactivitat física. Perquè veieu, el pla no és només urbanístic, sinó més i millors espais de joc, què he tocat, deu ser, sinó també estimular l'activitat. Hi ha actuacions a nivell de programes socials, de desenvolupar espais de joc amb dinamitzador a les places, és a dir, podríem tenir una ciutat molt bonica que si els nens continuen molt organitzats o els adults no sortim a fer relacions al carrer, l'haurem fet molt bonica, però necessitem que s'hi doni la importància que cal. I també entenent que estem parlant d'un canvi de paradigma que afecta a com els adults entenen el joc, a que els infants surtin a jugar més, a la sobreprotecció de les famílies, a com l'administració dissenya, en com es manté, com són les normatives, o sigui, és com un canvi molt holístic. Llavors, el pla té 63 actuacions, però té 10 projectes tractor. Nosaltres li vam dir tractor perquè eren projectes que dèiem tenien pare i mare, és a dir, hi havia algú que darrere estava disposat a tirar-lo endavant, partien de necessitats i moviment que ja hi havia generat, i el que feien era arrossegar el canvi. Llavors són retirar els cartells de prohibit jugar a pilota, que estava plens a la ciutat,
no hi havia gaire sancions, però generava un imaginari que la plaça no es podia jugar. Llavors aquesta és una actuació. Tallar els diumenges, fer talls de trànsit a un carrer principal de cada districte. Juguem a les places, a les propostes lúdiques, no? Per afavorir, posar un dispositiu itinerant. A Gràcia hi ha el quiosc de jocs on hi ha jocs populars, jocs de taula que es posen a disposició dels infants. L'altre dia m'explicaven un cas a Nou Barri, a Sants, que en una botiga et posen un baúl, ha arribat un pacte amb material autogestionat i els infants entren, tenen un carnet de joc, li donen al botiguer, agafen el material i el tornen a deixar. No hi ha dinamitzador, és senzillament el pacte que ha arribat al districte amb aquesta botiga. I doncs genera aquestes ampliació d'oportunitats. No? Els esplais i caus puguin jugar al carrer, la transformació de patis, les microintervencions als entorns escolars, no? Hi haurà diferents... I també, per exemple, obrir guinguetes bars en els espais lúdics, no? Més lavabos i préstec de jocs. Aleshores, jo us he portat imatges perquè em van demanar a nivell del projecte transformació de patis, val? Però us explico una mica la situació a Barcelona. A Barcelona, que m'imagino que és similar a la que teniu aquí, a Barcelona s'han començat a fer patis millors, però ha sorgit una iniciativa de l'AMPA, o la comunitat educativa, a vegades per programes des de justícia global que s'han analitzat els patis a nivell des de la perspectiva de gènere i per tant han entrat en processos de transformació. Hi ha un programa que és l'Escola Respira, que és construir els patis com a refugis climàtics, que és un programa europeu que diria que són 10 escoles o més, es convertiran en espais verds. Es transformarà el pati per pal·liar efectes del canvi climàtic i aleshores això és una altra línia que està. I després escoles noves, que eren de nova construcció, que és part de les imatges que us porto són aquestes. Llavors, què passa? Que això era que no hi havia una política de ciutat a nivell de què havia de passar amb els patis. A Barcelona tenim el Consorci d'Educació que és com un acord amb la Generalitat que té la potestat sobre els edificis i els patis. Llavors té les competències per poder-ho fer. Llavors, per exemple, això és un pati d'una escola que està en barracons, en el que per mi reunia força els diferents, el fet que hi haguessin fos de sorra amb sorral, que hi haguessin espais on poder-se amagar és aquesta estructura que passen per aquí i aquí em sembla que és de vidre i es diu Flor de Maig, aquesta escola. Després tenen també no només un tema de material, d'estructures, sinó d'elements de joc, algú més de joc simbòlic o de poder jugar, de construir escenaris de joc. Aquí també és com de punteria i després per jugar amb sorra, em sembla recordar. Un espai com de cuineta, però també molt versàtil, que pot ser taller, pot ser, que no és entorn d'equilibris, aquesta muntanya per pujar amb una plataforma lliscant. He de dir que és una escola, aquesta que és és P3, P4, P5 i primer, perquè és de nova creació. De moment té aquestes edats. Això, per exemple, això genera molta controvèrsia i a l'espai públic també són per fer sorolls i sons. Llavors, depèn d'on tingueu el pati, el problema és que genera molta queixa veïnal. Això per fer soroll. I aleshores és cert que aquí cal fer un procés. Després altres transformacions, aquesta és de l'Escola d'Ovella, està molt documentada si la voleu buscar, quan analitzaven. Era un pati que es feia en una terrassa, us he portat perquè clar, si us ensenyo l'altre pati que té molts metres quadrats de sorra i no ho tens, però aquí en aquest cas van buscar també, van fer tot un procés de cocreació, aquí és un procés participatiu amb els infants en el que van analitzar el pati des de la perspectiva de gènere, com el pati havia d'oferir diferents records més tranquils, més de joc simbòlic, més de joc motriu. I després això és una altra experiència, que és l'Escola Àngels Baixeres, que això no és l'escola, sinó aquesta escola tenia pati a la terrassa. No sé si teniu aquí alguna escola que no tingui pati. Aquí és una experiència que el que es va, això és una plaça del barri, que aleshores es va dissenyar de tal manera que als matins és pati d'escola i a les tardes està oberta. He de dir, va ser un procés participatiu que l'escola estava molt contenta en el procés, he de dir que no ha sigut tan exitós el disseny. L'escola no se sent
creu que no s'han respectat criteris que van posar damunt la taula, i aquí és una cosa que aquí s'inicieu processos de transformació en la que la comunitat educativa i els infants participeu, és molt important que estigueu presents en tot el procés del disseny, en la proposta d'idees, en quan se fan els planells, en quan s'acaba decidint el projecte executiu, perquè és molt fàcil que hi hagi algun curtcircuit en algun d'aquests moments, que és el que va passar aquí. Volien un espai on els infants poguessin córrer, l'arquitecte aquí havia de respectar que es veiés la muralla, això és la muralla, i llavors l'arquitecte va posar aquest banc com més... i llavors els infants perdien espai. No es va aprofitar per fer potser alguna plataforma lliscant aquí, no es va prioritzar i hagués sigut... Llavors, penseu que això es va ignorar i ara s'està remodelant. S'estan afegint coses perquè no va donar resposta a l'escola i era un dels principals usos que havia de tenir la plaça. Després altres escoles que en Baró de Viver també va fer tota una reflexió molt interessant del pati, de treure el futbol com a activitat i enriquir la diversitat d'espais del pati. Tota aquesta presentació la tindreu disponible. Llavors, anàlisi, això és una planificació de com aquí hi havia d'haver diversitat de moviment més expansiu, aquí més tema d'equilibri, espais tranquils, reestructurar i treure la pista, tot a partir també de processos. Llavors, així es porta un altre projecte que a mi em té enamorada, l'he descobert fa poc, que es diu Anchi-Play, que és un projecte xinès, que sempre diem Suècia, que el que fa és incorporar el joc no estructurat en els... O sigui, aquesta idea que els infants es construeixen ells mateixos l'escenari de joc i per tant tenen estructures i elements en els que organitzen els seus jocs i a més té molt de component de gestió del risc. Aquesta estructura la creen ells. Estem com una mica anys llum de poder tenir patis així, però per mi és el màxim exponent on es pot desenvolupar creativitat. Què passa? Penseu que el pati escolar és un espai per excel·lència on es pot fer aquestes propostes, si es pot treballar bé amb la comunitat tota educativa, els mestres, les famílies, perquè és un espai controlat o acompanyat, és a dir, a l'espai públic és molt complicat poder arribar a tenir aquests espais. I després l'altre que em té fascinada és el poder fer espais de joc amb aigua i sorra, que a vegades és algo tan senzill com que els nens tenen petos. Vull dir, una cosa que és molt difícil gestionar a l'equip educatiu és quan surten al pati que s'embruten, que s'han de canviar, que s'han... Llavors aquí van tots els nens amb aquests petos i aquestes botes d'aigua. Per exemple, a Suècia m'explicava una companya que el que fan és tenen petos de neu. Llavors se'ls treuen amb les botes posades i juguen al pati encara que hi hagi neu. Llavors el nivell de joc i d'experimentació i d'exploració que genera això, el que dèiem és quan ruralitzem la ciutat o la naturalitzem, també és cert que hem de tenir en compte aquesta disposada de la ciutadania d'aquesta naturalització, perquè això genera fulles, genera brutícia, genera que hi hagi més abelles o vespes que potser no piquen però generen inquietud a les famílies, Finalment, i tant com ja m'he passat d'això, perquè veieu el plan eix es treballa conjuntament amb ecologia, urbanisme i mobilitat i sobretot s'inicia amb el Departament de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona perquè és el responsable del manteniment, però aquí és on està model urbà i prospectiva urbana que s'encarreguen de l'urbanisme de la ciutat. També amb drets de ciutadania, amb tot el tema de normatives de civisme que hi havia, i amb tota la dimensió de participació de la ciutadania i dels infants a l'hora de coproduir l'espai públic. Amb l'àrea de drets socials, sota els programes més específics, perquè infància depèn d'aquí. I després també molt important en districtes, que són qui han d'implementar moltes coses. Penseu que les àrees de joc o la composició del pati o les sortides de les escoles, a qui afecta molt és a l'administració propera, que és el districte que gestiona tot això. Hi ha projectes d'aquests que són nascuts del districte, com a la millora dels entorns escolars, per exemple. Una cosa que m'he oblidat de dir, que sé que em va dir la Imma que estàveu interessats, un aspecte molt important del tractor de transformació de patis és que siguin patis que s'obrin a la comunitat. És a dir, una cosa que ha passat a Barcelona és que com que el pati era un projecte propi de l'escola,
Després l'escola, a Barcelona tenim el programa Patis Oberts, que s'obren els patis en horari no lectiu per al barri, però les escoles que havien transformat el pati no el volien obrir, perquè consideraven que aleshores el nivell de... si no està ben solucionat, una part amb raó, si no està ben solucionat el tema de manteniment té molta més, no? Molt més desgast, i per una altra banda de recel, d'això és meu i molt meu, i per tant no ho comparteixo. Per tant, jo quan hem compartit aquest aspecte, moltes vegades el que es diu és que si esteu pensant en transformar el pati, penseu en incorporar, no? I a la llarga podria estar obert, que vol dir rendibilitzar molt més i guanyar molt espai públic, és fer participar la comunitat en el procés de cocreació del pati. I que la comunitat arribi a acords i que arribeu a consensos. No? Clar, quan tu has fet tot el procés i al final de tot t'ha quedat el pati molt bonic i ara has dit, vale, ara ho obrim. I si se'm trenquen els d'això? I si la comunitat ve a fer-ne un ús o consum, tampoc s'hi ha implicat, no? Prèviament. Per tant, això és un aspecte molt clau. I aleshores, que m'havia oblidat de dir i tenia el cap per compartir-ho amb vosaltres, penseu que el programa Patis Oberts a Barcelona té un dinamitzador que obre i tanca el pati i que a vegades porta recursos lúdics. Funciona així, és un programa municipal portat per l'Institut Municipal d'Educació, hi ha 62 patis oberts, o 68, perdó. Aquest és el tope que té d'hores, s'està replantejant perquè havíem fet cafè per a tots, és a dir, tots els patis s'obren a la vegada, a les mateixes hores, però la realitat dels barris és diferent. I la realitat d'usos i de necessitats són diferents. Per tant, és important analitzar quines són les necessitats de cada espai. No? Si hi ha un barri que té molts parcs, que la gent ja surt molt al carrer, potser el pati no és l'espai. El pati a vegades ha sigut solució de pista esportiva, que no jugui a futbol a la plaça, que molesta, no? O a futbol o altres esports. I després, per a vegades, hi ha districtes que decideixen finançar ells l'obertura d'un pati. Quan no hi ha diners del programa central, és el districte que decideix pagar el dinamitzador i les hores d'obertura d'aquell pati. Un apunt que després entrem, i després això va ser un projecte transversal, que és part del motiu perquè l'Institut d'Infància continuem empenyent el pla. Jo no puc fer totes aquestes actuacions, jo soc la responsable de que el pla es desplegui i coordino el grup motor de desplegament del pla, que vol dir que ara de moment està educació, parcs i jardins i urbanisme, i s'ha d'incorporar salut. Perquè penseu que a molts països anglosaxons el pla del joc es dissenya des de salut, no des d'urbanisme. El que passa que és molt important que sigui un tema transversal. Un dels problemes que va passar a Barcelona amb el projecte Camins Escolars és que va acabar sent un projecte tant d'educació que urbanisme i mobilitat no va participar, i per tant portaves un any treballant amb tota la comunitat educativa i del barri per definir el camí escolar, i el dia que l'inauguraves havien posat un carril bici on no tocava la gent de mobilitat i t'havia desmuntat tot el treball fet. Per tant, vull dir que és molt clar, és molt complexa, i com a institut estem acompanyant el pla i l'Ajuntament ens ha demanat que l'acompanyem, perquè és que des d'una mirada prou de fora i prou de dins ajudem a aquesta transversalitat i aquesta connexió i a fer que les coses passin. Llavors, he passat molt així. Aquí teniu, està tot penjat, teniu la pàgina web de l'Ajuntament, si ho passem, teniu algun article que he fet, la presentació de tot el pla, i la web de l'Institut i el meu correu. Ja està, ho sento si m'he passat.